faig memòria de les regles. Només podeu utilitzar 2 intèrprets. Les obres hauran de durar aproximadament 45 minuts. No hi pot haver acotacions i a un dels personatges li ha de passar el fet més important de la seva vida. Podeu encaixar les mans. I recordeu que no s'acceptarà el joc brut, ni plagis ni refregits. A mi em va dir una amiga que les tovalloletes humides són tan contaminants. Sí. Sí. Doncs mira que jo en faig servir moltíssimes cada dia. Amb el nen petit, imagina't. Jo també. I l'altre dia em van dir que la margarina la fan amb ossos d'animals. No per mi només, però te'n va sortir. Jo veia venir que la cosa us sortiria malament, a la curta o a la llarga, i perquè jo era el primer a emperillar. No, m'agrada que riguis, saps? Haurem de votar tots plegats dipositant la butlleta amb una X marcant el text. I el vencedor de la primera eliminatòria del primer torneig de dramatúrgia catalana 2011 és el text Red Montiel de